ser de revolucionaris que han esdevingut tirans, així que han sentit debatre's el poder a les seves mans. Però ser de revoltats que han fet de la insubmissió el leitmotiv permanent de la seva condició. Ser de revolucionaris que ara viuen dins palaus fets de pedra o de prestigi mentre s'inflen com gripaus. Però ser de revoltats que es vesteixen amb parracs i els reserven manicomis, calabossos i gulags. La revolta és el somriure, però un somriure que mossega bisturí que entra en la carn, fil que talla la mantega. Ajuda la insurrecció a no esdevenir gregària, priva la provocació de fer-se convencional, fa que ni la veritat sigui intocable i primària, ni l'heretgia ortodoxa, ni la transgressió moral. Massa il·luminats et volen fer feliç, però a quin preu? Cada individu ha de ser el seu propi Prometeu. Ser de revolucionaris que han encès focs assassins, tot pensant-se ingènuament canviar el món, mudar els destins. Però ser de revoltats que són lúcids amb escreix i no creuen en cap canvi que no vingui d'un mateix. Ser de revolucionaris amb el dogma com a fi, han forçat la realitat fins a fer-la i coincidir. Però ser de revoltats que opten pel coneixement i que exposen les certeses als embats cruels del vent. La revolta és el somriure, però un somriure que mossega bisturí que entra en la carn, fil que talla la mantega. Ajuda la insurrecció a no esdevenir gregària, priva la provocació de fer-se convencional, fa que ni la veritat sigui intocable i primària, ni l'heretgia ortodoxa, ni la transgressió moral. Massa il·luminats et volen fer feliç, però a quin preu? Cada individu ha de ser el seu propi Prometeu. Ser de revolucionaris obsedits i que han sotmès l'individu a les idees, reduint l'home al no-res. Però ser de revoltats que no volen oblidar que una vida ni té preu ni es podrà mai reemplaçar. Ser de revolucionaris que desfan l'ordre establert sols per a imposar-ne un altre, com qui pinta el blau de verd. Però ser de revoltats per qui tota autoritat, sigui humana o bé divina, sols és digne d'un remat. Ser de revolucionaris tan seriosos com eixuts, fabricants de paradisos, de grisors i solituds. Però ser de revoltats que es malfien d'un Edèn on el dubte és un proscrit, la ironia no es comprèn.
ser de revolucionaris que tenen por de semblar vulnerables si somriuen o si aprenen a estimar. Però ser de revoltats han comprès que són més forts com més tendres i refusen instal·lar-se panys als cors. La revolta és el somriure, que un somriure que mossega, bisturí que entra en la carn, fil que talla la mantega. Ajuda la insurrecció a no esdevenir gregària, priva la provocació de fer-se convencional, fa que ni la veritat sigui intocable i primària, ni l'heretgia ortodoxa, ni la transgressió moral. Massa il·luminats et volen fer feliç, però a quin preu? Cada individu ha de ser el seu propi Prometeu.